res d'això no tindria sentit sense vosaltres, perquè sé que voleu viure en una ciutat on sentir-vos més segurs, més segures, orgullós, orgulloses. Som l'única alternativa que té aquesta ciutat a trencar amb aquest passat de fa 20 anys. Hem de deixar enrere aquests 20 anys del mateix govern, del mateix color, que fa el mateix i no avança. Que us doneu, que doneu en aquesta ciutat una oportunitat, perquè cal afrontar els reptes del segle XXI. Fer-ho amb governs del segle XXI perquè situï a Rubí al segle XXI. I que pensen dedicar els millors anys de la seva vida a aquesta ciutat, els millors anys de la seva vida a vosaltres. Aquesta és la gent que forma Esquerra Republicana a Rubí. Quin alcalde que tindreu a Rubí d'aquí un any? Amb l'energia, la convicció, la força, l'ambició, l'autoexigència. Quin alcalde?